El fracàs empresarial pot ser una nova oportunitat. Això és el que vol transmetre l'Associació de Dones Empresàries i Emprenedores que, juntament amb la UOC, han organitzat la jornada L'èxit del fracàs. En aquest moment, quan a algú no li va bé, la frase típica de l'hebre és ja t'ho dia jo, t'ho dia jo. I quan nosaltres vam començar a pensar en aquesta jornada, de fet, ja diem, escolta, hi ha moltes cultures, l'anglosaxona, abans ho deia Teresa, que la paraula fracàs la converteixen en seguida en una oportunitat sense precedents. Nosaltres el que volem és això, és dir, escolta, l'important és treballar, és tirar endavant, és agafar la teva idea, intentar convertir-la en algo real i que si t'equivoques no passa res. La jornada tindrà lloc el 26 de febrer a l'antic escorxador de Tortosa i comptarà amb ponents que explicaran la seva experiència. És el cas d'Anna Jiménez, gerent de la Granja Luisiana, Carol Llepuz, gerent de Fer Garcia, Assumpció Colom, de Gisbert, i Joan Antó, president executiu de Perfect Group. És el moment, crec, de col·laborar, empresaris petits, grans, en llocs de pensar que la part aquesta individual, de que el petit emprenedor que trobi espais que pugui compartir amb gent com ell i es pugui unir. Sempre faran una estructura més robusta que si sempre anem sols. I establir plataformes perquè es coneguen i comparteixen i puguem parlar de la comunicació, surten moltes coses. Per fer més viu el debat, a la fila zero del públic hi haurà altres professionals que donaran el seu punt de vista sobre el fracàs i l'èxit. I seran Jeroni Castell, xef de Les Moles, Enric Ginovar, Pili Montesó, professora de la URB, Joan Esteller, gerent a Mundo Parquet, i Pere Clotet, psicòleg.